Quin és el paper dels mestres a l'hora de gestionar sessions de pràctica productiva? Aquí està claríssim, diguem que el mestre té un rol fonamental. Un ja l'hem esmentat fa un moment. Un és que descarregant la necessitat de que el mestre atengui a tots els alumnes, perquè tots els alumnes tenen feina per fer, doncs els dona per atendre aquests alumnes que necessiten més suport, per apropar-nos a ells i ajudar-los i donar-los una oportunitat de potser aprendre un procediment que encara no han assolit. Sí? Per tant, aquest és un punt fonamental. Però no podem utilitzar el temps d'una pràctica productiva exclusivament per a això. Hi ha una qüestió fonamental, que és que el mestre es mou entre els diferents grups d'alumnes que estan treballant i el que ha de fer és fer preguntes. Fer preguntes de suport per a aquells alumnes que tenen alguna dificultat, fer preguntes d'ampliació per a aquells alumnes que poden anar més enllà i fer preguntes perquè tots els alumnes tinguin molt clar quin és l'objectiu de la tasca, que moltes vegades els alumnes perden de vista quin és l'objectiu i per tant les preguntes del professor són fonamentals. Què passa aquí? Nosaltres en la guia hem intentat ajudar als mestres posant una bateria de preguntes que pot fer servir en aquests moments. Sí? Són aquestes preguntes que el mestre pot planificar, que pot pensar i pot estudiar-se abans d'entrar a l'aula. Hi ha un altre tipus de preguntes planificades, que són aquestes preguntes que sorgeixen quan el mestre ha preparat la sessió i ha fet ell com a adult la tasca, perquè ahir se li acudiran a ell preguntes que potser els seus alumnes, als quals els conèixer, li generaran, oportunitats d'aprenentatge. Per tant, la guia nosaltres hem intentat cobrir moltes preguntes, però això no substitueix els beneficis que té que el mestre prepare i faci aquesta tasca. Sí? Però hi ha una altra cosa que s'ha de tenir en compte, i és que quan nosaltres estem en una situació d'aula tenim situacions contingents, o sigui, situacions que mai podríem preveure. Òbviament que la nostra experiència amb aquest material o la nostra experiència amb haver fet classes de matemàtiques durant molts anys ens donen moltes oportunitats de que aquestes situacions que per un mestre novel poden ser de contingència, per un mestre amb més experiència ja les hauria planificat. Això té un punt de que l'experiència és fonamental, però en realitat ni tan sols el mestre més experient està, protegit de que els seus alumnes no li facin cap pregunta que no tenia pensada, i són preguntes que li donen a l'alumne l'oportunitat de veure com pensa el seu mestre. Per tant, no les apartem, que l'alumne vegi que ens pot fer una pregunta sobre aquesta tasca que ens posa en situació de nosaltres resoldre problemes. I nosaltres sempre som el primer model de resolutor de problemes que té l'alumne. Què passa? Si nosaltres no hem planificat, tindrem preguntes, totes les preguntes seran de contingència i per tant serà molt estressant, El que nosaltres diem és planifiquem, llegim la guia per evitar la major quantitat de preguntes que siguin imprevistes i sí detenir-nos en algunes preguntes que sí era lògic que no les haguéssim previst. Què passa? Quan sortim de l'aula, el més convenient és anotar-nos aquestes preguntes, perquè això serà experiència per la propera vegada que fem. Aquestes són aquestes idees de la formació contínua que fem nosaltres amb la nostra pròpia experiència, però capitalitzant-la. I doncs què passa? A vegades ens passarà que ens faran una pregunta i no la sabrem respondre. Però si l'alumne està acostumat a que nosaltres les preguntes habitualment les contestem, no tindrà cap problema en acceptar que li diguem «Mira, t'ho dic demà, me l'he de pensar més». Però la resolució de problemes és això. No és saber les preguntes per endavant, perquè això no estem resolent problemes, estaríem fent simplement repetició. Per tant, nosaltres hem de creure'ns molt el paper de la resolució de problemes quan estem gestionant aula de pràctica productiva.